nosaltres vam decidir passar al cultiu ecològic per un motiu molt clar, que és la salut del consumidor, la salut del medi ambient, i perquè nosaltres creiem també en ser el dia a dia responsables i reduir la petjada de carboni. L'agricultura ecològica suposa una mica més d'esforç i de feina. És més feina manual de tallar la gespa, treure tots els tanys, i això al final doncs, suposa més hores per poder mantenir el camp en condicions per l'època de la collita. Nosaltres som productors d'avellana, llavors amb aquesta avellana fem diferents formats, la venem tant a granel, la venem torrada, que la tornem aquí a casa en forn de llenya, i també fem subproductes, i nosaltres aquí tenim una petita botiga que venem aquests productes a gent del poble, a gent de proximitat. També portem els productes a altres botigues locals i d'aquí la zona, i també exportem avellana amb closca i avellana a granel a altres països. Als turistes que venen aquí els hi agrada perquè no és un tipus de turisme massificat, estan a un ambient tranquil, que és molt familiar, que veuen que nosaltres, la família que ho portem, treballem aquí a la finca, que tenim una dedicació, que veuen els avellaners al voltant de la casa i després poden veure el producte que nosaltres fem a l'agrobotiga. Llavors sí, la gent ho té molt en compte.